Bona nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Avui amb un personatge que ha sigut i continua sent, com no, un referent de la literatura valenciana actual. Contem amb nosaltres esta nit, en Josep Piera, el que ja agraïm, com no, que estigui amb nosaltres. Gràcies, Josep. Gràcies a vosaltres. És la primera vegada que, que vinc a este local i a esta televisió. Això, per tant, gràcies dobles de segur Josep que no li sorprendrà la pregunta i després eh, veurà vor, a col·lació de què li fem aquesta pregunta, però quin és el secret de la, de la paella? No te'l pense dir. No te'l pense dir. El seu dira. secret. El meu secret, que és un dels plats... Secret, no. Diguem, la seva fama el diria que és un dels plats més famosos o un dels menjars més famosos del món. Dit això, el diré també que, bueno, que ara en sé molt, perquè porta 4 o 5 anys escrivint la història de la paella. Per tant, en se, en se ho llegit tant sobre la paella que ara mateixa t'esgotaria a tu i a l'oient con tantes històries o, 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 relats o, o coses sobre la paella que al·lucinarien el personal però si almenys les principals conclusions del que ha sigut aquest treball, que abans de començar l'entrevista ho estava comentant, 30 anys després ha replegat el testic i comença a escriure aquesta magna obra. Bé, bueno, contaré l'anècdota amb motor. A banda de que jo en sé fer, i ma mare era un, un, una bona paellera, i, i el llibre per això jo el dedico a ma mare i a mon tio Toni, que són els que m'ensenyaren a, a menjar la paella, no a fer-la, però també a fer-la en base a, a l'observació. La història aquesta va començar quan fa molts anys, 30 anys que dius tu, un excel·lent escritor, poeta i gastrònom, Joan Perucho, menjant una paella, ens començarem a parlar. I clar, jo li contava el que sabia i ell em va dir, per què no escrius la història de la paella? Cap valencià no ho ha fet mai i sou els únics o els que més en sabeu del tema. Jo no dir que jo allò no podia fer-ho perquè jo només entenia la tradició familiar que jo en sabia fer i en sabia menjar però no sabia la història. Aleshores fa quatre o cinc anys quan vaig acabar la vida de Francesc de Borja necessitava un tema eh? em va dir ara és mà havia anat arreplegant molta bibliografia, m'agrada molt anar per llibreries de vell i comprar llibres eh, antics i tot això, i este era un tema que tenia material, perquè lo que no m'imaginava és que anava a entrar en una espècie de pou sense fons, eh? que anava a mantindre'm allà la o mai millor dir, la paella, la paella coent durant cinc anys, o quatre o cinc anys porte perquè l'he tancada ara, ara, 2015, després de les eleccions municipals. Existís, l'autèntica paella valenciana? Existeixen moltes receptes diferents que, que, de, que elles mateixes s'autodefineixen com l'autèntica paella valenciana, però totes diferents. I vostè, quina consideraria que és l'autèntica paella valenciana? Jo això no m'atrevisc a dir-ho. I jo la conclusió final del llibre podria dir, després de llegir tant i tant i tant, és que diria que és paella, paella és allò que quan no la demana creu que és una paella i quan se la menja està convençut que ha menjat una paella. Si la troba bona, ha menjat una paella. No és l'única qüestió en què està treballant al llarg de, dels últims anys, eh, també està treballant en un recull de, de viatges. comenten entens exactament eh, què és el que, el que ha fet? Bé, bueno, el viatge... jo havia acabat i donava per acabat, i, i dona per acabat, el meu periple mediterrani, que és el que jo volia, però encara en els últims anys he fet una sèrie de, de viatges curts, podríem dir, siga fent eh, anant a congressos o a recitals de poesia o com a recitador eh, en, en, en el concert de, la, de dinastia Borja de Sadall per Europa. No? I al final de tots aquests viatges he anat fent una petita col·lecció eh, que, es que el llibre es titula Europa al vol, que és com un, com un apèndix, podríem dir, de, de, de tot això. És una, una col·lecció de viatges ràpids, no, no de viatges espaiats en el temps, on un se'ls fa i se'ls prepara, sinó d'aquests viatges ràpids que de, per motius de faena o de plaer, però la majoria de faena, que solen ser dos, tres dies, una setmana. No? Per exemple, el dijous me'n vaig a, a Xipre, que participen en un festival internacional de poesia, si em motiva, igual encara faig un, un, un relat d'aquest viatge per afegir-lo al llibre. I ara què l'inquieta? A partir d'ara, en quin va ser el tema eh, que va, d'alguna manera, a ser el leitmotiv de, de l'escriptor, del poeta Josep Piera? No ho sé tenia una paella i fa 30 anys que la replegada fa no res. Sí, però si tu m'hagués preguntat fa 20 anys si jo anava a escriure la història de la paella t'hauria dit que, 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 que quina bogeria era dir, No ho sé. És dir, la meva voluntat seria continuar les memòries que vaig començar amb puta postguerra. Però escriure no és una cosa tan fàcil o tan senzilla, és a dir, m'ha de motivar, he de veure que que em ve i que, i que mig, no? I, i que m'ho passa bé escrivint, si no, no paga la pena, i menys en aquest moment, és a dir, on el món editorial eh, està fatal i, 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 tot això, i jo, és a dir, no ho sé, no ho sé, no ho sé. A més, tinc 68 anys, jo no puc fer plans de futur, jo visc al dia és d'aquells, Josep, que es, es queda esperant a les muses o d'aquells treballadors que dia a dia tenen sistemàticament el seu pla de treball. Com és el seu pla de treball com a poeta, com a escriptor? Jo sóc amo del meu temps i senyor del meu temps, és dir, i per tant això depèn. Jo em poso davant de la pantalla i hi ha dies que puc no fer res en tot el dia, mirant premsa, mirant pel Google, llegint, tal i qual, i dies que em ve una cosa i la faig. Pot després agradar-me o no agradar-me. Ara quan trobo un tema i m'obsessione, ara puc passar-me 12-18 hores diàries treballant i els llibres els puc escri acabar escrivint, no una, sinó cinc o sis voltes, repassant-los, repassant-los, cuidant matisos i matisador, m'agrada molt matisar i anar distanciant-me i entrant i distanciant-me del text alhora. Entrant i quan troba un detall que no tots venen a la primera, fer-lo i de vegades coses que m'han costat bastant de fer, arriba un altre dia que les elimine. Eh, perquè jo el que vull és entretindre'm, és a dir, entrar, viure-ho, eh, això, i, i no, no ho controlo jo. No ho controlo jo. Deixa reposar el test un temps i torna a rellegir-lo cada cap sí sí, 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 sempre. Sempre, sempre. Sempre, sempre, perquè... veure, el text ha de nàixer des de... Això que se'n diu inspiració, però no t'has de fiar. No? De vegades pot eixir a la primera, però ho hauràs de dir a posteriori. I de vegades allò no és més que diguem eh, l'origen d'alguna més, que tu, encara no, que tu encara no ho saps. I el, és el propi text el que et motiva a seguir. Eh? Fins i tot se't queda ahí, i somies, eh, això, me'n vaig de viatge i, i pensi que de repent se m'acudís una idea i prenc una nota i quan torna la, la incorpore. O trobe, quan són biografies o treballs, més d'informació bibliogràfica, troba llibres nous i al millor m'obliguen a, a refer segons quines coses. Fins que el dóna per acabat perquè em cansa, perquè dic ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Aquestes obsessions, Josep, podria ser perfectament l'assaig que també ha finalitzat de Joan Vinyoli, el poeta barceloní. Aquest és un altre cas, aquest és un llibre que vaig escriure en, en un mes. Per què li va interessar tant esta, esta, figura, Josep? Bueno, perquè l'he conegut, vas, el vaig considerar un, un dels meus mestres en un moment determinat, me n'havia oblidat d'ell, i, i l'any passat crec que va ser era el centenari del seu naixement, em va cridar un periodista i em va preguntar per ell i li vaig contar quatre anècdotes, li vaig dir que l'havia conegut, que tenia cartes seues a casa, i va dir, ei, per què no ho escrius això, això i ha qui li interessa. Bueno, ho podrien publicar en premsa, bueno, i, i vaig fer un article. Aleshores, per a fer l'article vaig anar a la biblioteca, vaig treure tots els seus llibres que tenia dedicats i subratllats per mi, però un mi de fa 30 anys, o més de 30 anys, i ahir és quan es de destapa, destapar la xeta. I em vaig posar a escriure d'una forma compulsiva, podríem dir. No? dir vaig tenir la sensació sovint de que tenia algú així darrere de mi que em dictava i que era ell qui em dictava. Dit, per això dic que cada llibre és, és, un, és un món, no? En poesia passa el mateix. De vegades tinc una paraula, una frase, una idea, una música, eh? que es pot concretar en un poema o pot no concretar-se i, i me n'oblide. De vegades vaig a dormir i em venen idees i dic, bueno, si demà de matí me'n recorde, ja veurem. I si me n'he oblidat, què més d'on en tinc tantes? Quina opinió li mereix, Josep, les noves generacions de poetes i d'escriptors en valencià? A mi, jo a tots no segueix, però els que segueix, els que segueix veig eh, que per fi n'hi ha un magma de gent creativa, cosa que quan jo era jove no n'hi no, no havia. És molt difícil opinar dels joves i això me'n recorda molt quan els mestres, quan jo era jove, no? Jo eh, me'n recordo una vegada a Màlaga, a Jorge Guiller, que dir, és tan difícil i tan cruel a l'hora parlar d'un jove eh, perquè té, té encara tota la vida per davant. El que pot fer avui pot ser molt interessant i després ja no fer res de bo. O el d'avui no tindrà cap interès i després ser genial. És a dir, perquè perquè queda tot el procés vital pel camí. El que importa si ara és que n hi ha ja, finalment gent, xics i xiques, és a dir, avui dia en poesia, per exemple, predomina cosa que abans no existia, eh, les, autores, les autores femenines, especialment a Gandia i a la Safor, però també gent, altra gent jove, dir, el divendres o dissabte es presenta pel reguard el llibre d'un xicón de, de vint i pocs anys que li he fet el pròleg que no podré estar perquè estaré a Xipre, eh, com t'he dit, eh, però, però dir, per fi veig un magma que bull. Eh. També és probablement dut perquè la gent ja té una educació, una cultura, domina la llengua i perquè avui i via internet i via autoedicions és fàcil per als joves editar. Avui en dia és més difícil editar per als autors consagrats que per a un jove, perquè un jove no té pretensions i s'ho edita, s'ho pot editar ell. Perquè el problema no és editar, és arribar al lector, o és la distribució del llibre a paper. La poesia té un avantatge, és que pot circular molt per via internet, que és el que està passant ara. Dir, i per tant la comunicació poètica s'estableix però n'hi ha tant també que falta criteri és com... vivim una època bastant complicada recentment guanya o perd la literatura eh, estan present a internet en el món digital com un producte a veure, la poesia eh, té uns ressorts nous és dir perquè pot arribar a aquesta famosa àmplia minoria que dia Juan Ramón, que dir Juan Ramón Jiménez. El problema del món actual és que res no té importància. Tot passa en un instant. Tot, lo de avui, demà ja no el recordo. Eh, per a mi el més preocupant de, del món actual és el que jo em dic que és vivim en l'efímer sistemàtic. Eh, cos, notícies, per exemple, que avui són importantíssims i tots els periodistes en parleu, demà ja no tenen cap interès. Mm? És un efecte compulsiu. Uh... és, és un món molt, molt estrany, va amb massa pressa, va molt, va molt accelerat. Si jo li digués a que he tardat cinc anys en fer un llibre que, que no recuperaré mai el, econòmicament parlant el temps que he dedicat, diria que sóc un idiota el passat 9 d'octubre, Josep, vostè va participar en aquests actes que s'havien previst per part de l'Ajuntament de Gandia, així a la plaça Rei Jaume, on per desgràcia es va viure una situació un tant, parlem-ne, delicada, no?, en, en crits i, i altres històries. Vostè quina sensació tenia quan estava vivint aquesta situació? Bueno, més que delicada jo diria patètica eh, o, o trista. Eh, jo quina sensació, per una banda que era com eh, tornar en la màquina del temps, allà en aquells 70, quan intentaves parlar i, i sempre hi havia gent que es posava a cridar i no el, i no el deixava parlar. Eh, L'única diferència és que jo aleshores tenia 20 anys i ara en tinc 60. Eh, però en altra banda vaig veure la incapacitat que encara tenim de donar noblesa als actes. Per a fer una tonteria no, no calia que ningú em convidara. És a dir, i en aquest sentit, jo, diguem la manipulació barro era políticament parlant de l'acte per uns o per altres o per qui fora. No vaig a dir, no, tots sabem qui manipular eh, l'acte. Em sembla una falta d'honorabilitat. Em sembla vergonyós. És a dir, o aprenem a fer les coses ben fetes quan, o més, val, o més val no fer-les. Allò era molt trist. Començant perquè allí només hi havia tres cadirots, davant o darrere d'uns jocs infantils, cap honorabilitat, és dir, cap, eh, cap noblesa podríem dir, per un acte que se suposa que és l'acte fundacional dels valencians. Després tot el patetisme aquell de posar-se secretari, això quan ser quinto o, la, cap, o la, cap, la manipulació política d'una part de, dels representants municipals. Tot plegat em va resultar penós, penós, vol dir. Així no val la pena és dir, és dir, Això vol dir que tots els que afirmen tantes afirmacions són els primers que no se les creuen. Josep, vostè assistia a aquest acte com a fill predilecte de, de Gandia. Sí, venia dels altres fills predilectes. Tornem a un moment, suposa que més, eh, més positiu per a vostè, com era aquest moment en el que em van nombrar fill predilecte. Vostè s'esperava aquest nomenament? No, mai de la vida. Mai de la vida. Jo no he sigut gens oficialista. Eh, eh, mai de la vida. Aquest dia, que quan m'ho van notificar, bueno, jo només pensava que ma mare estaria molt contenta a mi era un compromís. I, i per això el dic, que eh? quan, quan fas una cosa d'aixes honorables o oficials, o, o te la creus o no val la pena. I a mi, clar, que, que em consideraren fill predilecte, per a mi va ser un honor. Ara, de vegades dubte que per a la gent o els mateixos que et fan fill predilectes ho creguen. Eh? perquè no et traten després com un fill predilecte. És a dir, no, per a res, no et tenen en compte per a res. És a dir, si jo sóc el fill predilecte perquè sóc un escritor, perquè no en tenen en compte les meues opinions quan parla del que sé. És a dir, sembla que no sóc creguen ni ells. És a dir, sembla que us el bunyol d'or i ja està. Això és, crec que és una manca de, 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 de costum. Eh, de, jo m'ho crec. No sóc un cregut, alto, però m'ho crec. És eh, dir, eh, tu m'has fet això, no, a mi em toca creure en ell. Si no, l'hauria rebutjat. Eh, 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 senzillament, però clar, quan vaig rebutjar jo que la meva ciutat, és a dir, que els representants polítics de la meva ciutat, per unanimitat, eh, em donen això en no? Pues, orgullós, com he d'estar, Satis satisfet, a vegades aclaparat, eh? no, perquè, però per una altra vegada, per una altra banda, és a dir, satisfet, eh, content, Eh, per, su per suposat ara no m'agrada posar-me medalles no en tinc altres d'honors d'aquest tipus però Eh, com visc a soles allà de la droga, jo no sóc de medalles, però si vaig si me les donen... No? Josep, per acabar aquesta entrevista ens agradaria escoltar per a tots els nostres televidents un poema del seu, del seu llibre. Doncs pues mira, he decidit, perquè d'inèdits últimament en tinc pocs, no? però de l'últim llibre que he publicat, El temps trobat, voldria fer, de, de, llegir un poema dedicat al meu poble de veritat és a dir, perquè clar, jo sóc fill predilecte de Gandia, com parlàvem abans però jo vaig néixer en un poble que es deia Beniopa un poble que ja no existeix, que m'agrada també dir-ho no, sí. no, però jo vaig néixer en un poble que es deia Beniopa i, i, i això em fa i aleshores en, en aquest llibre que es diu El temps trobat, hi ha una secció que la vaig titular en aquest sentit Benio Pérez, un, Eh? En el sentit positiu, per, per canviar-li el sentit que normalment per a, per a molta gent d'aquest dia podria tindre la paraula Benio pero, Eh? Eh, Bé, bueno, doncs pues sí, jo sóc de Benio ¿vale? I, I el poema es diu Benio Per. Porta una cita d'un poeta que a mi m'agrada molt, que va néixer a Beniopo, Francesc Miret, eh, un, un fraret al que van matar eh, en guerra, un fraret Camil, eh, eh, que la seva obra la vam descobrir molts, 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 molts anys després mm, i que a mi m'agrada molt perquè és una persona amb una poesia molt delicada, no? Eh, molt delicada i ell era de família molt humil, eh, va estudiar eh, en els seminaris eh, i va acabar seguint eh, Camil i, i tenia afició a la poesia. Els Camils són una de les ordres més humils dels de, de religiosos, que estaven dedicades a cuidar malalts i moribunds. No? I aleshores és un homenatge a ell buscant aquesta senzillesa en, en la forma d'escriure, que és a la que ten disc des de que m'he fet eh, gran en el sentit d'edat, no? I, es diu Beniopo. Diu, al cap dels anys encara hi veig mon poble, Francesc Miret. Des d'un terrat lluminós observava les teulades com bancals ben treballats veia terrats amb roba estesa, balcons amb clavellineres amb flor i gats que perseguien teula dins el vol. Xiquet sentia les olors de la vida com era la vida llavors, austera i elemental. Olors apetitoses coent lentament al foc, olors agredolces de corral, Olors netes eixugant-se al sol, olors suades de gotxa animal, olors d'ombres fugitives pels horts, Gesmils, gesmils, gesmils. Benioca és això ara, només. Unes cases engesmilades entre estrets carrers polsosos a la vora d'un barranc. Un record que tremola, un perfum silenciós. Josep, emocionades paraules que servissin com a punt i final d'aquesta de, de entrevista. Gràcies per tot, per haver-nos acompanyat en una nit com aquesta. Gràcies a vosaltres, ja ho dic, és la primera volta que vinc i estic content.